Creiem que la cultura és un dret i també un servei públic que l'Ajuntament de Terrassa ha de garantir. Segons l'última enquesta a la joventut de Catalunya, el lleure cultural tradicional és minoritari, com en el teatre, a l'òpera, a la dansa. És necessari assegurar l'accés a la cultura terrassenca, a les persones més nombroses dins d'aquest paraigües que és la joventut.